Ara, estaven amb aquest negre, tio, dic que estava... se li quedava a sobre i fotia unes jugades que té ala. Manu, Terry! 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 Em sembla que ho tens clar, perquè aquí hi ha festa. Oi, nota, fins a baix a la foradada, sense arribar a l'aigua, i dic, pujo perquè he anat a portar un paquet aquí, allà, al centre, al súper, i ja me l'he emportat, i dic, i ara baixo i estudiar que demà té examen, i dic, doncs a les 7 sóc aquí, que... I m'acaba de m'he trobat amb aquest negre aquí, que primer estava collonit i després s'ha començat a jugar com un boig. Terry.